arriba l'estiu, arriba la Festa Major de Sant Joan d'Espí. I aquest any la festa ha començat dijous 21 de juny amb molta energia i ritme de la mà dels Chapertons. Amb els seus inseparables pneumàtics van omplir d'imaginació i rialles la plaça de l'Ermita, el lloc escollit enguany per donar el tret de sortida de la festa. Els Chapertons van ser els encarregats d'escalfar motors i donar pas a la lectura del pregó, aquest any de la mà de Mercè Sampietro. Aquesta actriu catalana, protagonista de més d'una cinquantena de pel·lícules i d'innumerables sèries de televisió i d'obres de teatre, va llegir un pregó on va agafar el paper de la Mercè Riera, la protagonista de la sèrie que en aquests moments protagonitza TV3. Com si d'un plat del seu restaurant televisiu es tractés, va transformar el programa d'activitats de la Festa Major en un menú variat, de qualitat i a gust de tothom. Sant Joan d'Espí manté l'essència del que són aquestes festes. Moltes activitats i molta participació. Gairebé totes les entitats en fan alguna cosa. Unes festes pensades per sortir al carrer, per parlar amb la gent, amb els nostres veïns, en definitiva, per viure. Aquest és un moment ideal per compartir-lo amb les nostres amistats, per fer del nostre entorn vital, de la nostra ciutat, un d'aquells llocs que ens fan feliços i que ens fan créixer com a persones. Mercè Sampietro també va aprofitar per fer el seu petit homenatge al món del cinema, recordant frases cèlebres de pel·lícules per animar la gent a participar i viure intensament aquests dies festius. El cinema i el teatre també ens ha de servir per obrir els ulls, per reflexionar, per prendre consciència. Moltes vegades és el millor antídot contra la tristor i ens pot ajudar a veure la vida amb més optimisme. Per això la cultura és tan important. I per això també valoro l'esforç que en aquest sentit es fa aquí amb els dos teatres municipals que teniu a banda de l'escenari de Foment o els quatre centres cívics, les dues biblioteques, l'impressionant Can Negre. Ho teniu tot al costat de casa. Per favor, feu-lo servir, perquè la cultura sempre, sempre ens ajudarà a ser millors i més feliços. I després, els gegants de Sant Joan d'Espí van fer sonar ben fort la tornada d'inici de la festa, que van acompanyar amb el tradicional ball de gegants. A partir d'aleshores, tothom estava formalment convidat a gaudir de la quarantena d'activitats programades a la ciutat amb motiu de la festa gran de Sant Joan d'Espí.